Bueno, segon 3% de la temporada, primer 3% a casa i res, a tope. Vamos a meterlo. Tu vas per aquí, no? Sí, sí, sí. Goya, sisplau! Nois! Goya! No, sí, sí. Has canviat la regla de cantó. Silenci! Goya, sisplau, fem silenci, sisplau! Nois, anem de 3 per sota, el segon de l'any, d'acord? Us vull concentrats al màxim, 3 per sota ja sabeu de què és, vale? El tenim massatjat, el tenim fet, però s'ha de fer aquí i ara, d'acord? Comencem a ficar-nos ja amb el paper i fem silenci. Guti, cuando quieras. Bien, silenci fora, comencem. Entren dosos. Definitivament sí. Avui ja porta cua. Entra acotxador amunt. Entren quartes. Sí, claro, mucho. Bien, comencem. Silenci, Silenci, nois, ja. Preparats. 1, 2, 3. Preparats. Amunt. Espera, surti cap a mi. Entren terços. Enxaneta dintre. Enxaneta amunt. Entra el... Ara sí, senyors, Suau la pujada. Preparats. 1, 2, 3. Preparats. Amunt. Entra ulla en la regla. Entra el segon. Soles, Sol, Benet. Clavem-lo aquí, vinga. Va, aquí ets ara, nois? Clavat, Clavat. Perfecte, Colla. Vinga. El més maco de tot, tio. Bé, Colla, bé. Vinga. Seguim lluitant, nois? Bé, Tron, que no es mogui, que no es mogui. Vinga, amb l'acotxador. Una miqueta aquí. Bé, Colla, bé. Sou uns cracs, xavals. Una mica primeres. Ojo, aquí se va a patir. Fora ja, estem baixant quartes. Vinga, quartes fora, va. Grande, grande, Colla! Sí!
Sou els putos amos, colla! Grande, Ángel. Som els putos cracs, tots.